Bon dia, benvingudes, benvinguts a la coberta dels aularis del Campus Nord. Fins ara les cobertes han estat un lloc molt poc conegut, una mica amagat fins i tot pot ser, destinat bàsicament a ubicar-hi aparells de climatització, grups electrògens i altres tipus d'instal·lacions. Els propers anys, segurament, a la UPC, aquestes cobertes seran protagonistes de la transició energètica i de l'autoconsum. Aquesta obra la començàvem a principis de gener, pujant fins aquí els 510 mòduls fotovoltaics que formen la planta, les bobines, cables, inversors i tot el material necessari per a poder-la dur a terme. Gràcies al compromís i al treball de l'equip de manteniment del Campus Nord, del Servei d'Infraestructures, de Sulmac, de Visió Solar i de tota la gent que hi ha participat, malgrat confinaments, estat d'alarma i tot això que hem estat vivint aquests mesos, aquesta planta és una realitat avui i la veritat és que estem molt contents de poder-la inaugurar i de poder-ho fer amb tots vosaltres. Avui parlarem de la planta, l'explicarem, però també volem parlar de l'estratègia d'acció climàtica, també volem parlar dels projectes d'energia renovable que la UPC té per als propers anys i volem fer-ho amb tots vosaltres. No us podem tindre aquí físicament, però us animem a participar a través de les xarxes socials, a través del hashtag Campus Solar UPC i a través del xat del canal YouTube. Així, com a mínim, de manera virtual, però estarem tots fent comunitat i caminant cap a la transició energètica. Res més, comencem. Donem la paraula al professor Francesc Torres, rector de la UPC. Hola, bon dia. Benvolgudes, benvolguts. Ens trobem davant d'un dels reptes més formidables a què mai s'ha enfrontat la humanitat. Aprendre a viure sense combustibles fòssils i amb uns recursos finits, i això fer-ho en un temps rècord de 30 anys. El repte científic i tecnològic és formidable, certament, però també ho és el repte social per no deixar ningú enrere en aquesta transició. Si ens aturem a pensar un moment amb les nostres accions del dia a dia, quotidianes, el cafè que ve de l'altra banda del món, l'escalfador de l'aigua que malbarata energia, l'edifici vell i mal aïllat de la veïna, el desplaçament al campus, les fotos que van al núvol, arribar a la feina que estigui tot calent, gas natural, el fricandó de vedella, el paper o la llauna que llancem a la paperera de rebuig, l'aire condicionat de l'escola de música de la filla, les vacances, que ja comencem a planificar, les properes, i totes aquestes accions quotidianes, d'una manera directa o indirecta, emeten gasos d'efecte hivernacle. Com us deia, cada cop més aquestes accions, que avui no donem gaire importància, les haurem de repensar, perquè el pressupost de carboni disponible per a cada país serà limitat i minvant fins al 2050, en el que ja no podrem emetre CO2 si no som capaços d'absorbir-lo. La nostra societat haurà de ser neutra en carboni. Una part important d'aquesta transició serà, sens dubte, energètica. Electrificar tot allò electrificable, promovent l'autoconsum en generació distribuïda sense oblidar mai la necessària reducció de consum energètic. Per una altra banda, molt important tindrà a veure la producció de béns i serveis i l'economia circular, assumint que vivim en un planeta amb recursos finits. No podem pas obviar el repte social que comporta aquesta transició, un repte global que ens afecta a casa nostra, en el dia a dia. L'escalfament global i la pèrdua de biodiversitat, la pandèmia ara n'és una mostra, ens aboquen a uns escenaris complexos. Migracions climàtiques, manca d'aliments, nit en clima tropical, inundacions de les zones costaneres, incendis, però estan preparats i podem afrontar el futur amb optimisme. L'UPC està compromesa amb aquest repte i contribueix des dels seus 3 àmbits, que són els principals on actuarem. La formació dels professionals, com els que avui aprenen a fer estructures de fusta deixant enrere el ciment, la recerca i la transferència, com el que fa l'UPC sobre el vector hidrogen, per exemple, o el compromís social, com hem vist durant la pandèmia, o en la gestió d'emergències del temporal Glòria. Fa unes setmanes es va aprovar l'Estratègia d'Acció Climàtica de l'UPC, un instrument que de ben segur aportarà coordinació i propòsit compartit a totes les actuacions que venim desplegant ja des de fa anys a la nostra universitat. Avui és un bon dia, un dia que inaugurem la planta voltaica de 150 kW de potència dels terrats del Campus Nord.
Aquest projecte forma part del projecte de campus solar UPC, que ja compta amb diferents plantes i que durant el 2021 arribarà als 500 quilowatts de potència instal·lada durant aquest any. El campus solar és una metodologia integrada que compta amb la participació del personal de gestió i manteniment d'infraestructures, el personal docent investigador i l'alumnat estudiantat a través dels seus treballs, finals d'estudis i altres projectes. Som conscients que l'objectiu que ens marquem, que és produir a l'any 2030 un 35% de consum elèctric al campus, és molt agosserat, però factible, i esperem comptar amb el suport de les institucions que avui ens acompanyen per inaugurar aquest camí, que és el camí del futur de la nostra societat. Gràcies. Moltes gràcies, rector. Fa unes setmanes ens trobàvem a la jornada Sostenibilitat en quarantena, on reflexionàvem sobre els impactes de la Covid-19 en la sostenibilitat global i compartíem criteris ambientals de la UPC per a fer front a la pandèmia. Podeu recuperar el vídeo de la jornada al canal YouTube de la UPC, si no l'heu vist. I ara volem parlar del compromís amb la sostenibilitat i l'acció climàtica de la UPC amb la professora Gemma Fargas, vicerectora de Responsabilitat Social i Igualtat. Bon dia, vicerectora. Hola, bon dia, Josep. Dèiem que el darrer Consell de Govern de la UPC del 8 d'octubre es va aprovar l'estratègia d'acció climàtica. Ens pots explicar una mica en què consisteix aquest compromís de la UPC? Oh, i tant. Doncs com comentava el rector, l'estratègia d'acció climàtica serveix a la UPC per posicionar-se davant d'una acció conjunta i en el document es detalla el propòsit que tenim com a universitat, que el 2030 podrem assolir aquesta neutralitat en carboni i per això en aquest document hi ha uns annexes en què es detallen realment el full de ruta per aconseguir-ho i com es farà aquest seguiment amb la publicació dels inventaris de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. També el que es té en compte dins d'aquest document és una part de gestió. Si us el mireu, hi ha com 3 parts ben diferenciades. Una part de gestió en què s'explica molt bé aquest objectiu del 35% d'autoconsum d'energia que comentava el rector, continuar amb la compra d'aquest 100% d'energia amb certificació renovable i després fer els campus més sostenibles, tenint en compte tota la millora de gestió dels residus i de la revisió de la contractació. Però també hi ha una part de docència, bàsicament per formar i sensibilitzar a tota la comunitat, no només en acció climàtica, sinó també i aprofitant tot el que fa referència a l'Agenda 2030 i als 17 Objectius de Desenvolupament Sostenible i donant importància a la presència d'aquests ODS en l'activitat acadèmica que duem a terme. Llavors hi ha una part de recerca que jo sí que cediré amb el vicerector Jordi Berenguer la part de recerca perquè expliqui, però bàsicament seria constituir aquest hub climàtic que permeti aquesta acció a nivell transversal de tota la comunitat que formem part de l'OPC per desenvolupar tant projectes de recerca com projectes a Campus Lab amb la participació de l'estudiantat. Molt bé, molt interessant tot. Podries avançar-nos algunes de les accions previstes per assolir aquests objectius? Sí, primer que comentava el rector el fet que al llarg del 2021 intentar augmentar aquest autoconsum, però gairebé potser parlem ja del mes que ve. En el mes que ve, com hem comentat, en l'acció climàtica, també hi ha tota una part dedicada a l'economia circular i aleshores es tracta d'incentivar noves iniciatives en aquest sentit i per això ja està programada a finals de novembre la 5a jornada UPC Recircula, en el que es farà el lliurament dels Premis UPC d'Economia Circular, els millors TFGs i TFMs en aquesta línia i en paral·lel també s'està treballant i pel que fa al llançament del Recircular Challenge. Ja saps que aquest serà ja la tercera edició. Es va fer el llançament el 15 d'octubre, finalitzaran les inscripcions el 20 de novembre i aquest any, bàsicament, és molt important i interessant, bàsicament per donar resposta a una necessitat que hi ha a la societat avui en dia i en el món, que és què fer amb els residus Covid-19. Llavors, això ja és una de les accions que ja estem duent a terme i que es visualitzaran d'aquí unes setmanes.
Molt bé, molt interessant, moltes gràcies. Ens apuntem que hem de participar a la jornada UPC Recircula i ens apuntem també el repte del Recircula Challenge per poder-hi participar. Gràcies. Això mateix. Perfecte. Gràcies a vosaltres. Merci. En aquesta línia, a la UPC hi ha diferents projectes que contribueixen a la transició energètica. En parlem amb el professor Jordi Berenguer, vicerector de Transferència de Coneixement i Innovació. Bon dia. Hola, bon dia a tothom. Ens pots fer 5 cèntims d'una mica tot el recorregut que heu estat fent aquests darrers anys en aquest àmbit de la transició energètica? Sí, aquí a l'UPC el tema de la transició energètica doncs ve de lluny. De fet, cap al 2016, un grup d'una 60ena de professors de tota la universitat es van posar a treballar a veure com des dels diferents àmbits de coneixement que tenim a l'UPC, que hem de tenir en compte que tenim aquest caràcter tan multidisciplinar, doncs podíem abordar els efectes de la transició energètica. I això es va fer buscant els àmbits que són els que estan lligats a la vida quotidiana, a la quotidianitat. I els àmbits que es van tractar doncs, van ser l'alimentació i l'energia, l'habitabilitat, la mobilitat, l'ús de les TIC, la generació d'energia, els processos energètics i finalment també la governança d'aquesta energia. Tot això doncs, el que va permetre doncs, és fer un posicionament i un enfocament de com des dels diferents àmbits de coneixement que tenim a la universitat, tant des de l'àmbit de l'arquitectura, a les infraestructures, a les TIC, a l'enginyeria, als processos industrials, etc., com podem actuar i abarcar tant des de la docència com des de la recerca i la transferència aquesta transició energètica perquè d'alguna manera nosaltres, com a institució, tenim l'obligació d'implantar-la, i això és el que estem fent avui amb aquesta posada en servei d'aquestes plaques fotovoltaiques, però a la vegada tenim la nostra obligació de que els nostres titulats i titulades, quan vagin a incorporar-se al teixit empresarial i social, doncs d'alguna manera inculquin aquest concepte de transició energètica, ensenyin a la societat com s'ha de fer i ajudin d'alguna manera a que realment aquest repte d'arribar al 2030 amb zero carboni doncs sigui realment una realitat. Molt bé. A partir d'aquí, ens podries explicar una mica què s'ha fet, quins projectes teniu previstos? Sí, aquí, de fet, en cada àmbit s'estan fent coses diferents, però jo crec que aquí el que hem de destacar és que, d'alguna manera, des de l'UPC hem cregut que hem de treballar de manera intensa amb el vector hidrogen, renovable, doncs perquè veiem que aquí és on hi ha el futur d'aquesta transició energètica i d'aquest objectiu per arribar al 2030 sense aquestes emissions. Les línies que tenim són, per una banda, l'aplicació de l'hidrogen requereix, per una banda, l'utilització tant de plaques fotovoltaiques com de generadors eòlics, per alguna manera, per generar l'energia necessària per provocar l'electròlisi i, per tant, emmagatzemar aquest hidrogen i un cop tens emmagatzemat, aquest hidrogen el pots utilitzar de dues maneres. Per una banda, tornant a generar energia elèctrica a través de piles de combustibles i això té tot un impacte molt important en el sector del transport, vaixells, camions i potser en un futur no massa llunyà també el transport urbà. I després l'altra aplicació industrial que té és utilitzar l'hidrogen per cremar i per aconseguir altes temperatures de combustió, que això avui dia seria per aquestes siderúrgiques, que per exemple utilitzen energia elèctrica per usar els forns de les seves fundicions o per exemple amb la recuperació del coure ho podrien utilitzar. Llavors, en aquest sentit, vam presentar un projecte dintre de la convocatòria d'infraestructures singulars de la Generalitat que ha estat concedit i que això ens permetrà instal·lar en el campus del Besòs, que és on hi ha un grup d'experts en temes d'hidrogen, per poder fer una planta pilot
que ens permetrà estudiar com millorar l'electròlisi, els processos de generació, d'emmagatzematge, i després això estarà complementat amb l'activitat que ja es fa des de l'Escola d'Enginyeria Industrial d'aquí de Barcelona, amb el grup de recerca que treballen amb el tema de les piles de combustible. I a la vegada, amb alguna transferència del calor de Terrassa, també es podrà treballar amb aquestes aplicacions industrials de combustió. Molt interessant tot, vicerector Jordi Berenguer. Us seguirem de prop i en farem molta difusió i participarem tant com sigui possible per a dur-ho endavant. Moltes gràcies. El compromís de la universitat amb l'impuls de l'autoconsum i l'energia renovable és un compromís compartit amb l'entorn, amb el país, i per això hem volgut convidar a aquest acte el director de l'ICAEN, l'Institut Català de l'Energia, i director general d'Energia, Seguretat Industrial i Seguretat Minera, Manel Torrent. Molt bon dia. Gràcies, rector, per convidar-me en aquesta sessió de presentació de la instal·lació fotovoltaica que inaugureu aquí, a la UPC, la meva escola, allà on vaig estudiar industrials. La veritat és que em fa molta il·lusió poder ser aquí avui en aquesta presentació amb vosaltres, malauradament de forma virtual, i malauradament ho he de fer amb un vídeo, després ens veurem a la inauguració, perquè per temes d'agenda no he pogut assistir a la jornada aquesta que feu ara. Què té d'especial aquesta instal·lació? Dues coses. Primer, és una instal·lació destinada a l'autoconsum, és a dir, va molt en la línia del que és la transició energètica que estem dissenyant pel nostre país. Segon, és una instal·lació en un centre educatiu, i això sempre és especialment rellevant perquè ens serveix per educar, per ensenyar, per mostrar quin és el futur de l'energia als nostres estudiants. Per què dic que va en la línia de la transició energètica? Doncs perquè hem dissenyat la transició energètica en dos àmbits. Un primer àmbit, que és la gran renovable, és a dir, la renovable que malauradament haurem d'instal·lar al territori, però també, sobretot, va en la línia de les instal·lacions més o menys petites que per autoconsum s'instal·laran en els propis edificis que consumeixen electricitat. I és, per tant, aquesta instal·lació modèlica, exemplar, de com podem integrar la fotovoltaica a l'edifici perquè serveixi de producció al consum que presenta el propi edifici, la pròpia escola universitària. El futur és renovable i el futur passa per instal·lar plaques fotovoltaiques al territori, però també en les zones antropitzades. Un 40% de les fotovoltaiques que s'han d'instal·lar al nostre país serà en edificis. El futur passa per omplir els nostres terrats de sistemes autoproductors, de sistemes que generin electricitat pels propis edificis, com deia. Això és apoderar, això és democratitzar l'energia, perquè a la que nosaltres siguem productors, nosaltres tenim el poder per gestionar la nostra energia, per contractar el millor preu possible, per generar quan millor ens convingui l'electricitat que necessitem. Jo no em vull allargar més, ens veurem més tard. Vull agrair-vos a tots aquesta sessió informativa que he organitzat, agrair-li al rector que m'hagi convidat a poder participar amb vosaltres d'aquesta sessió, i a tots vosaltres moltes gràcies i felicitats per la instal·lació. Doncs moltes gràcies. I ara sí, tornem a la coberta dels nostres edificis i connectem amb el professor Álvaro Luna des de Terrassa. Amb ell vam començar a parlar farà un parell d'anys per tal que ens assessorés en aquesta planta i s'impliqués en el projecte. Bon dia, Álvaro. Hola, bon dia. Ara sí. Sí, és que... Veig que també estàs envoltat de plaques. Sí, Veig que també estàs envoltat de plaques. ¿On estás, ben bé, a veure? Bueno, de hecho estamos en el germen un poco de la instalación de la que hoy vamos a hablar. Estamos en la instalación del edificio Gaia, que está en Terrassa, que fue la primera instalación que se montó a nivel de UPC, de cierta envergadura en cuanto a potencia, y que ha servido de germen para gestionar luego la idea de la instalación de la que vamos a hablar ahora y que os vamos a presentar de forma breve para que tengáis unas ideas, tengáis unos cuantos KPIs de lo que hemos hecho. Molt bé, doncs si vols ens expliques una mica com funciona aquesta planta fotovoltaica del Campus Nord. Perfecte. Pues ahora sí, ya podéis pinchar el vídeo, espera.
Vale, pues como decía, la instalación del Campus Nord es el germen de esta instalación que se hizo aquí previamente en el Gaia, que es una instalación de 25 kilovatios sobre cubierta con diferente tecnología de panel y que cuenta también con soportes autoportantes para resistir al viento. Produce el 12% de la energía que consume el edificio y se utiliza con fines de investigación, de docencia, también para temas de investigación también con empresas. Importamos esto al caso de los aularis, que es el que podéis ver ahora, y las cifras que hemos movido para esta instalación ha sido la instalación de 510 paneles, 170 kilovatios picos aproximadamente, el equivalente a como 80 viviendas. Tenemos 18 zonas donde podemos hacer seguimiento del punto máximo de potencia. Nos permite, al cabo del año, poder generar 230 megavatios hora. Eso es aproximadamente más de 32.000 euros aproximadamente de ahorro al año, con una inversión total de 167.000 euros y una amortización prevista entre 5 y 6 años, para una vida útil de entre 20 y 25 aproximadamente que va a tener esta planta. Para ello, y haciendo un análisis, se ha optado por utilizar paneles monocristalinos, en este caso de un 19% de eficiencia, 335 vatios de potencia en aquel momento de los paneles de los de mayor potencia en el mercado, cuando se hizo la selección. Es un panel también arriostrado con los bloques de hormigón, que nos permite instalarlos sin hacer grandes montajes de la cubierta. Se ha equipado con 3 inversores Core, que son inversores que podemos colocar encima de la propia cubierta del campus, con lo cual no generamos ningún tipo de problema a nivel de instalación, es muy ágil y además es una cubierta que es transitable y que se puede visitar, con lo cual podríamos ver realmente la instalación que hemos llegado a montar. Cada uno de ellos tiene una potencia de pico superior a 50 porque tenemos un poquito más de potencia de panel para poder un poco tener en cuenta las pérdidas de pequeño rendimiento que podemos tener y el hecho de que estamos a 45 grados de azimut y no totalmente orientados al sur. Ahora podréis ver cómo se han distribuido dentro de los 4 primeros aularis. Aquí tenemos el primer bloque de placas con el primer inversor, el segundo inversor y el tercero, y finalmente el cuarto bloque. Nos quedan 2 pastillas disponibles para poder luego ampliar. Se han distribuido de la siguiente manera. Como podéis ver en rojo, esta es la potencia que gestiona cada uno de los inversores. Y dentro de cada uno tiene 6 áreas específicas donde optimiza para esas áreas en concreto. Esta es la del inversor 1, esta que aparece ahora es la del inversor 2, en la que podemos ver también el mismo efecto y las mismas áreas internas que se han hecho optimizando las sombras para intentar alcanzar el máximo rendimiento de la planta. Y esta es la área del inversor 3, que cubre el resto de los paneles que tenemos dentro del edificio. Cada una con 6 áreas, 18 en total, como estábamos comentando inicialmente. Aquí, para que podáis ver un poco en detalle, hay una asociación de paneles tanto en serie o en paralelo que se han utilizado para poder optimizar al máximo. Aquí podéis ver la distribución para un convertidor en concreto. Asimismo, se ha trabajado también en la plataforma junto con GPM para poder generar un sistema que permita gestionar la planta a nivel también de mantenimiento de forma ágil y nos permite acceder fácilmente a los datos y generar alarmas si sucede algo en la planta. Aquí podemos ver, por ejemplo, un ejemplo de una producción de un día que hicimos para hacer un testeo y aquí podemos ver tanto el mapa de lo que sería la irradiancia de la energía de la potencia que tenemos en la planta en cada momento. Incluso podemos hacer zoom, poder seleccionar las opciones que queremos, podemos eliminar y poner curvas dentro del sistema. Incluso también podemos importar para hacer analítica y compartirlo con los alumnos y las personas que estén interesadas, porque el objetivo de esta planta es que sea abierta y que permita realizar análisis y que permita pues, estudiar este tipo de plantas que muy habitualmente viven en las cubiertas y nadie las ve. La información, al margen de la planta en sí, la podréis encontrar también disponible en la página de sostenibilidad de la UPC, que aquí aparecen algunas imágenes, incluso con los primeros pasos del proceso de instalación de las placas en las cubiertas, así como otras iniciativas que desde la UPC estamos haciendo que ya os explicarán con posterioridad. Si queréis alguna información adicional, pues encantados de poderla proveer después, tanto si contactáis directamente con nosotros, con Josep Manel, etcétera. Espero que haya quedado más o menos claro en esta pincelada de 5 minutos, más o menos cuál ha sido el montaje. Segur que sí, segur que sí. De fet, esperem poder aviat veure'ns sobre les cobertes, no? I poder fer la visita en aquesta visió
virtual que ens has passat ha sigut molt interessant per poder-nos en fer una idea, però esperem poder tornar a transitar aviat aquestes cobertes. Ens arribava una pregunta, em deia la Mireia, a través del xat de YouTube, que era sobre, a veure quina visió en tens tu, sobre les despeses de manteniment d'una planta fotovoltaica com aquesta. Bueno, realmente, dado el hecho de que la cubierta está en una zona transitable y por tanto de fácil acceso y no precisa de un personal altamente cualificado ni de temas de seguridad muy complejos, lo cual también es bueno, porque quiere decir que se puede transitar de forma fácil, con lo cual también es accesible para alumnos y demás. Realmente el mantenimiento es un mantenimiento bastante básico. Básicamente realizar alguna limpieza de forma anual. Y lo bueno que tenemos es que al tener un sistema de monitorización que nos está no únicamente proveyendo producción, sino avisándonos, dándonos alarmas de cuando tenemos baja producción, de cuando algún string no está funcionando adecuadamente, podemos focalizar bastante el mantenimiento y dirigir las acciones realmente cuando está pasando algo en la planta. Pero por lo demás, normalmente suelen ser plantas que no generan mucho trabajo y mucho coste de mantenimiento. Perfecte. Moltes gràcies. Álvaro, ens veiem aviat. Com ha dit l'Álvaro, més de produir energia, volem que aquesta planta siga útil a nivell de recerca i de docència, de manera que pugueu accedir a les seues dades. Per tal de parlar-ne, connectem amb la Laura Soler, que és estudiant de l'ETSAPE i becària del Servei d'Infraestructures, que s'encarrega de tenir al dia el Sirena i ara és la màxima responsable i coneixedora del Sirena. Així que explica'ns una mica, a veure, això del Sirena, què és? Hola, Josep. Doncs mira, el Sirena és el Sistema d'Informació de Recursos Energètics i Aigua, que bàsicament és la plataforma de monitorització dissenyada per l'empresa de Dexma, on tothom hi pot accedir i tenim connectat més de 200 analitzadors per tal de rebre les dades tant de consums energètics, ja sigui electricitat o gas, com d'aigua. I ara, ja que tenim la producció també de la producció de les plaques, per tal de monitoritzar-los, ja sigui en quarts d'hora, en hores, en dies, en mesos. Molt bé. Com ho fem per accedir? Ens pots dir la web? Així la gent que ens està seguint pot... Sí, doncs és molt fàcil. Bàsicament hem de posar upc.edu/sirena al buscador i entrarem en aquesta pàgina. Molt bé. Llavors, si anem aquí a l'esquerra, anàlisi, és molt fàcil. Podem veure, per exemple, ara mirarem el consum de l'edifici A1 durant aquest mes. Mes fins avui, per exemple. Hem de donar a aplicar dades, actualitzar, i és tan senzill com això. Aquí tenim les dades de consum de l'edifici A1, que les podem exportar en Excel si anem aquí a baix a la dreta, i així és com ho fem. A més, ara, tal com he dit, podem també tenir monitoritzada l'electricitat que produïm amb les plaques que estem inaugurant avui, i és tan fàcil com anar aquí a electricitat produïda, anar a planta fotovoltaica Eularis, tornem a posar mes fins avui, actualitzem, i aquí tenim la producció de les plaques durant aquest mes. Fer una inauguració d'una planta fotovoltaica perquè realment està bastant núvol, com a mínim jo des dels aularis ho veig bastant núvol, però tot i així seguim produint, no? Ens pots ensenyar una mica quina està sent la producció? Sí, vam fer un estudi de la setmana passada i aquí, com podeu veure en aquesta gràfica, tal com es pot veure, el consum és la barra lila, mentre que la producció de les plaques és la barra verda. Doncs aquesta producció representa un 44%, és a dir, que ara estem tenint un 44% d'autoconsum. Alhora també podem veure ara mateix la producció de les plaques anant, tal com us ensenyat l'Albert abans, en aquesta plataforma, i ara, per exemple, estan produint un 12 kWh, però és obvi que avui fa núvol, tal com has dit, així que...
Bé, avui produirem poc, però bé, tots els mesos que vindran segurament hi haurà molts dies de sol. Ara aquí s'està girant vent fins i tot. No sé si més que uns panells fotovoltaics ens aniria bé un aerogenerador i no sé si a nivell de so esteu generar interferències o no. Espero que no. Bé, moltes gràcies, Laura, i ja ho sabeu, si entreu a upc.edu/Sirena podeu accedir a totes les dades de consum i de producció d'energia de la UPC. Si voleu més dades sobre la planta, us podem donar accés a la plataforma Green Power, on podeu veure la irradiància, on podeu veure la temperatura i podeu estudiar tot allò que vulgueu sobre la planta. I ara seguim. A banda de les plantes que m'he explicat, que ha explicat l'Àlvaro i aquesta mateixa, tenim projectes per als propers anys. I parlem d'això amb el Joan Carles Buron, director de l'àrea d'infraestructures. Bon dia, Joan Carles. Hola, bon dia, Josep. Què tal? Bé, molt bé, molt bé. Explica'ns quin és l'objectiu de la UPC per als propers anys. A veure, molt a curt termini tenim ja una licitació, perquè ja tenim el projecte acabat, de noves plantes fotovoltaiques. Aquesta, la que estem inaugurant avui, diguem-ne, era la primera. Tenim ja, com deia, la licitació preparada i sortirà en les properes setmanes perquè al llarg del 2021 en puguem fer 6 plantes fotovoltaiques més. Per concretar una mica aquestes 6 plantes, una d'elles seria ampliar aquest aulari en el que ara et trobes, que es van posar les plaques entre l'aulari A1, A2, A3 i A4, ampliaríem a les 5 a 6 amb una potència pic, diguem-ne, d'uns 70 quilowatts. També farem una planta fotovoltaica a la coberta de l'edifici de la Facultat de Matemàtiques. Serà, diguem-ne, la planta més gran que instal·larem l'any que ve, seran de prop de 200 quilowatts pic. També tenim en aquest projecte que licitarem 2 plantes fotovoltaiques a Terrassa, els edificis TR3 i TR5, amb una potència global entre els 2 edificis de 50 quilowatts més. I 2 plantes més, una a Manresa i una altra a Vilanova, de 25 i 35 quilowatts pic, que també estan previstes per l'any vinent. A més, també tenim projectat i a punt de licitar la diguéssim, renovació parcial de la façana d'una part de l'edifici d'aparelladors, d'on estava, per entendre'ns, l'antic rectorat, i allà instal·larem a la façana de ponent, la façana sud-oest, una façana fotovoltaica. També la previsió és tenir al voltant de 38 quilowatts pic i serà la primera façana que aprovarem. Segurament no és la millor orientació perquè no és un sud, diguéssim, pur, sinó que és un sud-oest, però creiem, diguéssim, que hem d'aprovar aquesta tecnologia i, a més, estem en una escola on es potencia aquest tipus de tecnologia i forma part, diguéssim, de l'activitat acadèmica. I també, d'altra banda, teníem previst aquest any fer un parell de projectes d'altres tipus de tecnologies, com és l'aerotèrmia i la biomassa, que són tecnologies que no tenim a la casa i que volem provar i que ens hem retrasat una mica, però que també seran una realitat al llarg del 2021. Déu-n'hi-do, se'n gira feina. Sí. Bé, i a banda d'instal·lar plaques i energies renovables, per arribar a aquest 35 que deia la vicerectora fa una estona, com ho farem? Quines estratègies més? Perquè potser només amb renovables no ens en sortim. Exactament. Només amb l'autogeneració i renovables seria complicat. És un repte difícil, però els objectius han de ser difícils, diguéssim. I, com dèiem, no podem atacar només, diguem-ne, el numerador amb l'autogeneració, sinó que hem d'atacar el denominador, és a dir, amb com podem reduir aquest consum. Per reduir el consum, creiem que hi ha bàsicament 3 estratègies o 3 vectors o 3 línies d'actuació. Una d'elles, que l'hem tastat i amb molt èxit, que és, diguem-ne, l'autoconscienciació, és a dir, reduir el consum en base a ser més eficients en el nostre comportament, no deixar llums encesos, no deixar equipaments
encesos quan no els utilitzem per les nits o en estones on no estem, diguem-ne, al nostre lloc de treball. Això va donar molt bon resultat en el quatrienni 2010-2014, on va haver-hi una reducció força important. Sembla que ens hem relaxat i hem de tornar a recuperar, diguem-ne, accions d'aquest tipus. Per tant, la primera línia seria això, la conscienciació de que hem de reduir el consum entre tots. Difícil, perquè tots sabem que cada vegada més portem més gadgets, més coses, el patinet, la bicicleta, que tot es connecta i, per tant, la societat va una mica també en contracorrent de que tot ho anem endollant, però bé, tenim marge perquè això ho puguem aconseguir. I hi ha dos vectors més que hem de tenir present. Un d'ells és l'eficiència. Cada vegada més els equipaments que instal·lem, calderes, refredadores i tal, són més eficients, però també la tecnologia també ho és. Hi ha intercanviadors entàlpics que ens fan reduir el consum d'energia. Pel que fa a l'energia lumínica, també hem fet aquest any, i tu saps bé perquè l'has coordinat, el projecte de canviar de bombeta, diguéssim, incandescent a LED, que això també ens genera un estalvi. Ara farem la segona part del projecte en espais exteriors, substituint els focus incandescents per luminària LED. I el tercer vector, la tercera línia d'actuació, serien les envolvents dels edificis. Tenim edificis que ja comencen a tenir una certa edat, em ve al cap, per exemple, l'edifici industrials o l'edifici d'arquitectura o aquest que comentàvem, aquestes façanes d'aparelladors, en fi, de l'EPSEP. Li diem aparelladors perquè ens costa molt, diguéssim, d'acostumar-nos a que ja no es diu aparelladors, però bueno, de l'antic edifici del rectorat que cal renovar la façana i millorant les envolvents també millorarem molt, diguem-ne, aquesta dissipació d'energia o aquestes pèrdues i, per tant, reduirem també el consum. Molt bé, moltes gràcies. Molt interessant també posar el foc, obrir el focus i entendre que arribar a aquest objectiu del 35% no serà només una qüestió de posar més fotovoltaica i més renovables, sinó que tothom hi tindrà un paper, consumint menys energia, millorant la gestió o en molts àmbits. És un objectiu compartit per tothom. Sí, moltes gràcies, Josep. Gràcies. Seguim. Bé, arriben dues preguntes més. La Mireia Domingo del GIC, que està col·laborant a nivell tècnic, ens va passant les preguntes que arriben via YouTube. Així que podeu seguir-ne fent perquè van arribant i a veure, miro, sí, hi ha una pregunta sobre la distribució dels panells, de com a nivell d'instal·lació. Entenc que és sobre la infografia que ha passat l'Álvaro Luna. Els panells estaven distribuïts a nivell d'instal·lació de diferents maneres per a evitar les ombres. Ens referim no a ombres d'edificis, sinó a ombres de baranes, ombres de diferents aparells que hi ha per aquí, que són molt petites, però aquestes ombres poden generar distorsions. Llavors, les línies de plaques fotovoltaiques que tenen una mica d'ombra, se'ls connecta un optimitzador de potència i d'aquesta manera s'assegura que la potència de tota la línia de mòduls és igual i evitem pèrdues. I n'hi ha una altra que demana sobre el sistema de fixació que s'ha utilitzat. Bàsicament va a pes, els propis elements que subjecten els mòduls i que els donen inclinació, tenen un pes i aquest pes és qui aporta majoritàriament la força per a que no s'elevin i també en alguns punts es van haver pel càlcul estructural que es va fer, seguint el CT, com bé es preguntava, es va posar una cola, una mena de ara no em surt, bé, per a augmentar aquesta adherència del mòdul al terra de la coberta. Per tant, sí, tot això s'ha tingut en compte. Com us deia, seguim. No només volem convertir els nostres campus en campus solars, sinó que també volem que siguin laboratoris on connectem la recerca, la docència, la gestió i en volem parlar amb el Daniel Fontanilles, el Salvador Canyadell, la Lola H, la Montse Bosch i el Roberto Villafàfila. Bon dia, falta algú? No? Ja estem? Ara sí. Bon dia a tothom.
Bon dia, Dani, Josep. Bon dia. Comencem pel Dani. Ell va ser estudiant de Telecos i el seu TFG justament parlava del tema que estem tractant avui, no? Es titulava Estudi d'instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum a la UPC. Explica'ns una mica què vas analitzar i què vas veure en aquest treball. Bé, doncs jo vaig analitzar de diferents campus de la UPC, des del campus nord, el campus sud, el campus de Terrassa, de Vilanova i de Manresa, la instal·lació de diferents sistemes solars fotovoltaics en funció de diferents tamanys i jugant també amb les diferents tecnologies que podien tindre les cèl·lules solars fotovoltaiques. I a part vaig realitzar també un estudi econòmic del que suposaria la instal·lació de cadascun d'aquests sistemes en els diferents campus de la UPC. Una mica quines tecnologies vas analitzar? Abans l'Àlvaro parlava de la que hem utilitzat aquí. No sé si ens en pots fer 5 cèntims i així també aprenem una mica i coneixem altres tecnologies. Sí, doncs vaig fer servir les tecnologies monocristal·lí, que és la que s'aplicarà en la instal·lació del campus nord, que és la que té millors prestacions perquè té una eficiència entre el 15 i el 20%. Per altra banda, però té la part dolenta que pot tindre problemes si queda tapada per la pols o la neu. Per altra banda, vaig analitzar també el policristal·lí, que té un rendiment entre un 13 i un 16%, i això també és degut a que no fa servir un silici tan pur com en el cas de les monocristal·lines, però també el preu és algo més assequible i també les altes temperatures les pot perjudicar una mica. I per últim vaig analitzar de la modalitat de capa fina el teluri, les cèl·lules de teluri de cadmi, que són les que antigament es feien servir més, però que ara a dia d'avui ja estan en menys desús. Són les que tenen un preu molt més assequible, però també el seu rendiment és molt més baix, però per altra banda són més flexibles i tenen millor resposta vers a quedar tapades per la pols o la neu. Molt bé, molt interessant. I per últim, vas comentar-nos el tema de la potència, no? Quines limitacions havies trobat quan volem instal·lar una planta fotovoltaica a un edifici, tenir en compte el consum que té aquell edifici i... Exacte. Inicialment vaig agafar sistemes de 50, 100 i 300 quilowatts pic, però arrel de l'actualització del BOE de l'octubre del 2018, en el que es comentava que per instal·lacions fotovoltaiques de 100 quilowatts pic en modalitat d'autoconsum quedaven exemptes de l'obligació d'inscripció en el registre administratiu d'instal·lacions de producció d'energia elèctrica. Llavors això em va fer canviar els diferents tamanys que havia previst inicialment per passar a tamanys de 25, 50 i 100 quilowatts pic perquè quedessin dintre d'aquesta proposta o recomanació que es deia. Molt bé, moltes gràcies, Dani. Mirarem en atenció el teu treball i el compartirem perquè segurament pot servir per a que altres estudiants segueixin una mica i entre tots anirem analitzant quin és el potencial fotovoltaic de la universitat. Seguim amb en Salva Canyadell, de l'ESEIAT. Aquesta tarda presenta el seu TFG, així que mirarem d'anar ràpids i de no entretenir-lo massa. El seu TFG és justament d'un sistema d'autoconsum compartit en diferents habitatges.
justament segurament és la modalitat d'autoconsum que menys estem utilitzant, no? Pots explicar-nos una mica com funciona, quins avantatges té i bé, una mica com ho veus? I tant, moltes gràcies, Josep, i a tot l'equip per convidar-me i deixar-me aquest espai per explicar una mica el que he fet en el meu estudi. Com dius, el meu treball ha aprofundit en l'autoconsum compartit amb les configuracions que el nou Reial Decret habilita i també amb els avantatges econòmics i socials que pot tenir aquest autoconsum compartit. I és curiós perquè fins ara tots els autoconsumidors, quan dimensionem la nostra instal·lació, només ens mirem a nosaltres mateixos. Mirem quin és el nostre consum que hem de cobrir i dimensionem la instal·lació exclusivament per aquest consum, per cobrir només el nostre consum. I una mica la proposta de l'autoconsum compartit és aixecar la vista i veure que al nostre voltant hi ha persones que potser, i usuaris que potser no tenen aquesta possibilitat de produir degut a les característiques de la seva propietat i sí que estarien interessades en aprofitar l'energia d'un veí. En aquest sentit, la universitat i la UPC té un gran potencial, ja que disposa de teulades grans amb una possibilitat de produir molt important i, a més, es troba molt a prop de consumidors, tant públics com privats. De tal manera que es pot convertir... O sigui, la proposta del meu treball és dimensionar les instal·lacions per tal d'extreure el màxim d'energia d'aquella teulada, d'aquella superfície, i no només aprofitar-la per nosaltres mateixos, sinó compartir-la més enllà del nostre edifici. D'aquesta manera també es democratitza una mica més el repartiment d'energia, que ara mateix està bastant centralitzat en les distribuïdores. En aquest sentit, també volia llançar unes peticions en el sentit més polític, i és que com més es flexibilitzi i més de la mà vagi la llei, juntament amb el que la tecnologia habilita, més configuracions i més possibilitats disposarem de crear configuracions de forma flexible i per aprofitar al màxim l'energia de les nostres teulades. Molt bé, moltes gràcies. Un aclariment, potser. Quan parlem d'autoconsum compartit, ens pots explicar una mica a què ens referim, no? Si entenc que el que tenim a la UPC ara mateix, aquesta coberta, no és compartit, no? Perquè tot ho consumim aquí. Compartit com seria? Correcte. Evidentment, per parlar d'autoconsum compartit hem de parlar d'excedent. És a dir, tu dissenyes una instal·lació i en un moment donat del dia tens un excedent que no necessites. Actualment aquest excedent es pot injectar a la xarxa i se'l queda a la distribuïdora. Aquest autoconsum compartit el que proposa és que aquest excedent el puguin aprofitar veïns que estiguin pròxims en aquesta instal·lació de producció. D'aquesta manera se'n beneficia tant l'autoproductor com aquest consumidor. I sobretot molta sort aquesta tarda en la teua presentació. Molt bé, moltes gràcies. Un plaer. Bé, i seguim ara amb la Lola H, també estudiant de l'ESEIAT. Ella va entregar el seu TFG dimecres, justament. Enhorabona, primer de tot. Gràcies. I el seu treball ha estat l'estudi, definició i anàlisi d'indicadors de comportament energètic per als edificis de la Universitat Politècnica de Catalunya. Explica'ns, no? Tu que has mirat les dades en detall de la universitat, quines són les més significatives? Què és allò que més t'ha sorprès? On penses que hem de posar l'accent? Bé, doncs, per començar el meu treball, per explicar una mica què és el que he fet indicadors això de comportament energètic, que el que fan és tenir en compte aspectes constructius o aspectes propis dels edificis de la UPC i ajuntar-ho amb dades energètiques i mirar de fer una anàlisi dels diferents factors que afecten això, el consum energètic. I bé, hi ha alguns indicadors que jo crec que s'han de tenir bastant en compte, com ara el consum per la superfície o pel volum, que ens deixen veure potser alguns edificis que tenen consums molt elevats per la seva superfície en comparació amb altres i que ens pot permetre veure cap on enfocar els nostres esforços. En total he fet 9 indicadors per tota la UPC, o sigui que és un treball una mica extens en aquest sentit i que jo crec que pot tenir bastant recorregut en el sentit de que jo he extret alguns anàlisis, però a la llarga, comparant amb dades d'anys
de cara al futur es pot utilitzar per comparar diferents mesures que es poden fer en els edificis i quin és el seu impacte. Molt bé, molt interessant. A veure quan està penjat a l'UPC Commons i podrem compartir totes aquestes dades. D'altra banda, al maig del 2019 va ser l'encarregada de presentar la declaració sobre l'estat d'emergència climàtica al claustre de la UPC. Com valores l'evolució de la universitat durant aquest darrer temps i si has vist canvis? Jo crec que des d'un principi la declaració la van fer sense moltes expectatives i una mica per posar en el centre del debat de la universitat aquest tema, el de l'emergència climàtica. Jo crec que el canvi que he vist ha sigut, tot i que ja hi havia un treball abans de la declaració, s'han centrat molts més recursos i molts més esforços en aquest tema del que hi havia abans. Jo crec que en aquest sentit el balanç és molt positiu, de que realment ara estem veient molts projectes que se'ls ha destinat més recursos o molts treballs d'estudiants que han sorgit d'aquesta col·laboració que ha sortit a partir d'aquest diàleg que s'ha obert. Jo crec que en aquest sentit, tot i que encara queda molta feina per fer i encara queda molt per aportar, el balanç fins avui dia és realment molt positiu. Doncs moltes gràcies i això, estarem atents a quan està el treball publicat per poder-lo compartir i poder reflexionar col·lectivament amb aquestes dades. I seguim, ara parlarem amb Montse Bosch, que és professora de l'EPSEP, amb qui portem molts anys col·laborant. Explica'ns una mica, des de la teva experiència, quina és la importància que té utilitzar els campus de la universitat com a laboratori. Bon dia. Hola, Josep. Efectivament, fa molts anys que ens coneixem i això és una cosa que volia posar també en valor. Tot el que estem treballant sobre els edificis de la Politècnica, nosaltres ja des de l'any 2004, que va haver el primer pla d'eficiència en el consum de recursos, vam començar a treballar en col·laboració amb l'estudiantat, que ens sembla que és on hem de dedicar també molts esforços, és a formar els futurs professionals perquè coneguin els aspectes relacionats amb l'eficiència, la sostenibilitat i l'energia. I llavors vam coordinar un grup de treballs finals de grau en la titulació d'arquitectura tècnica perquè cada un es dediqués a un edifici amb una metodologia molt similar i molt equiparada perquè tinguéssim uns resultats prou sòlids o prou continus com per saber com estaven en aquell moment, el 2004, 2005, 2006, els edificis de la UPC, que no li havíem fet una lectura en aquest sentit des de llavors. A partir dels resultats vam començar a treballar amb el Sirene i, efectivament, ara aquest pla que explicaves tu del 2019 hem retornat i hem après de les nostres experiències i el que hem fet és crear aquest grup de treball més transversal. De fet, jo crec que hi ha moltíssims treballs fets sobre eficiència, sobre els edificis de la UPC en els darrers anys i crec que una bona eina per visibilitzar aquesta feina que hem fet des de les escoles i que ara estem intentant treballar més en comú i fer aquest campus lab no tant de cada escola, sinó que sigui tota la UPC un campus lab unitari, és fàcil de localitzar, per exemple, amb el GeoCommons, que jo el recomano sempre molt encarecidament perquè trobar tots els projectes relacionats amb cada edifici des de diferents escoles facilita una mica la feina. Diguéssim que si tu vols entrar només que per al nom de l'escola, a vegades en el títol no hi és, a les paraules clau no hi és, i per tant ara des del GeoCommons tu te'n vas a l'edifici d'edificació i veus tots els treballs que s'han fet des de diferents titulacions, des de diferents escoles, des dels màsters, etc. Per tant, aquestes també són eines que s'han anat desenvolupant durant aquests anys i que posen el coneixement a l'abast i endrecen una mica la producció i la docència que estem fent amb aquests temes. Molt interessant. A nivell concret, quins projectes esteu duent a terme ara que connecten la recerca, la docència, els propis edificis? Ens en pots fer 5 cèntims? Com comentava la Lola H., ell, des de l'Escola d'Enginyers Industrials, des d'Arquitectura del Vallès, hem creat aquest grup de treball i el que estem treballant ara és intentar generar una informació més transversal, no tant
focalitzar de cadascun el seu edifici, sinó fer comparatives de tots els edificis per poder definir unes certes estratègies. Estem comparant els comportaments de les cobertes en diferents edificis i quines són les més ineficients tèrmicament i, per tant, potser és on hauríem de prioritzar les intervencions a futur, i estem treballant molt en transversal amb pells dels edificis, també fent una comparativa per intentar veure quins edificis tenen més problemes de pell que altres, perquè són dels anys 60 i per tant han tingut molts problemes de fusteries ineficients, etc. I estem actualment treballant també amb un tema clau i crec que molt actual, que és la de la qualitat de l'aire interior a les aules. No només per al tema de la Covid, sinó perquè ja sabem tots que l'ensenyament millora molt si les condicions de l'aula són bones. I, per tant, estem avaluant qüestions acústiques, de reverberacions en aules, estem avaluant qüestions de renovacions d'aire, estem avaluant amb un equipament que ara hem aconseguit per aquest projecte la quantitat de CO2 que hi ha en l'ambient i cada quan cal renovar l'aire, si cal obrir les finestres cada 15 minuts, etc. Estem fent tots aquests treballs que estan en aquesta línia de començar, com sempre diem, amb els edificis més propers i un cop hem analitzat i hem assajat, traslladar a altres edificis de la UPC de manera que puguem fer un mapa de qualitat de l'aire interior en els aularis de tota la Politècnica. Molt bé, molt interessant. Seguirem de prop els projectes i mirant de donar-li la màxima difusió possible. M'apunto això dels Geocommons i bé, seguim. Ara, seguidament, passem a parlar amb el Roberto Villafàfila, que és professor de LEDShape, molt actiu en tot l'àmbit de l'energia, i podríem dir que prenent com a referència la metodologia que comentava Montse Bosch, vosaltres vau dur un projecte que es diu Visol, no? Ens el podries explicar? Hola, bon dia a tothom. Primer, agrair-vos la invitació a participar a la jornada per donar-li més visibilitat a tot el que fem a l'UPC, que com a entitat molt gran, a vegades és difícil comunicar-lo. Llavors, sobre el projecte que comentaves, el projecte Visol és el germà petit de les instal·lacions que ha comentat l'Alba Luna. Va ser simultània la primera instal·lació on estava precisament l'Alba Luna, simultània en el temps, vull dir, però es tracta d'una instal·lació una mica molt diferent, perquè només té 4 quilowatts, i la seva funció és, a més, és una instal·lació que es troba aïllada de xarxa. Llavors, aquesta idea de projecte va sorgir una mica del personal de manteniment de l'Escola Industrials de LEDShape, en què volíem començar, dient, estem en una escola industrial, doncs anem a tractar els temes d'energia i renovables, en aquest cas. I llavors va coincidir que nosaltres havíem desenvolupat dins del grup de recerca que formo part, el FICCEA, i havíem desenvolupat un equip per instal·lacions híbrides, que vol dir que té generació bateries i pot connectar-se o no a la xarxa. Llavors, vam aconseguir la cessió de l'equip, llavors vam reduir molt el cost del projecte per tal de portar-lo a terme i gràcies a això, ara a la zona d'estudi de la biblioteca de LEDShape, els estudiants poden disposar d'endolls per tal de carregar les tablets o el mòbil mentre estan estudiants, abans no hi havia, però es tracta d'una instal·lació aïllada. La particularitat és que si hi ha sol, doncs disposen d'energia i si no hi ha sol i les bateries, que també és una instal·lació amb bateries, a diferència de les altres, ha d'estar aïllada per tal de poder gestionar la disponibilitat d'energia, doncs si no hi ha hagut sol durant un temps, doncs, al cap de 2 o 3 dies acaba aquesta autonomia. Això crea certes inconvenients perquè s'han acostumat, però també és un repte que hi ha emplaçaments que no tenen accés a xarxa i les instal·lacions aïllades solventen aquesta situació. Llavors, creiem que és un projecte molt interessant que no només demostra la transferència de tecnologia que s'ha fet des de l'UPC a una empresa més de l'àmbit local, com és Circutor, sinó també que ha participat des del personal de manteniment de l'escola, el servei d'infraestructures i també la pròpia biblioteca. Llavors, creiem que ha estat molt interessant. A més, no només ho fem de transferència, sinó també està aplicant la part de docència. Des de llavors, diferents estudiants han anat fent projectes per avaluar el funcionament i, de fet, tenim sempre més demanda que oferta de projectes a poder-lo desenvolupar, perquè crec que és un interès i també és la manera de demostrar, com es deia, estem en un campus tecnològic que hem de mostrar les coses i això a l'estudiant el captiva molt i també millora molt la docència que podem fer.
Molt bé. A més, també treballeu molt amb les dades del Sirena, no? Per a analitzar els consums dels edificis. Explica'ns una mica quins projectes teniu ara entre mans. Sí, en línia amb el que es comentava del Campus Labs, fer l'estudiant, implicar-lo en el tema energètic i la preocupació pel campus, doncs la idea és, ja que disposem de dades, doncs per què no que l'estudiant ho apliqui, en lloc d'aplicar-lo a escenaris teòrics, que ho apliqui a escenaris reals, com és l'UPC, on porta pràcticament 4 anys o més, en funció dels estudis que estigui fent. Llavors, en aquest cas, nosaltres no ens hem ficat, abans la Montse ha explicat des del seu punt de vista, és més la demanda energètica que hi haurà en uns edificis. En el cas d'industrials, la meva aproximació és més des de l'ús de l'energia que es fa dins. Llavors, també hem desenvolupat o es desenvolupen projectes avaluant l'ús, en base a l'ús que es fa de l'espai, quina és l'energia consumida per detectar, diguem-ne, consums fantasmes, que sol haver-hi, per exemple, o perquè en un mateix edifici hi ha diferents, en funció de l'àrea on es troba les instal·lacions, doncs hi ha més consum o no en una instal·lació o en una altra. Llavors, això ha permès que estudiants hagin pogut, des de fa temps, també desenvolupar el seu projecte aplicat a l'UPC. A mode d'exemple, també avaluem el potencial d'autoconsum, mirem quin és el potencial de generació que hi ha a teulades d'UPC i a partir del Sirena comparem quin és l'autoconsum real que pot haver-hi amb les propostes d'instal·lacions que fan els estudiants. I, per exemple, un dels projectes que s'ha comentat de les línies que està a l'UPC de millorar l'eficiència energètica en el canvi d'il·luminació, doncs estem avaluant o avaluarem quin és l'estalvi real que es produeix per el canvi de substitució de la il·luminació LED en lloc de les il·luminàries tradicionals. La teoria diu una cosa i després la pràctica diu una altra i a vegades ens sorprèn satisfactòriament perquè aquesta millora és molt més gran de l'esperat. I això és un resum molt petit del que fem. Convido també, com han dit, a visitar les webs respectives dels noms que han aparegut per aquí per tal que els estudiants puguin veure què podem fer i què fem. Perfecte. Ho tenim en compte també això de les webs. Quan pengem el vídeo quedarà penjat al YouTube per tothom que el vulgui recuperar i a la web de sostenible.upc.edu també el penjarem i allí podem fer una mica de llista de projectes i de coses que heu anat comentant. Moltes gràcies a totes i a tots per la vostra participació i implicació i segur que colze a colze, connectant la recerca, la docència, la gestió, podem trobar millors maneres per assolir els objectius que ens hem marcat. I aprofito també per a donar les gràcies en tots aquests projectes que es fan, especialment als companys de manteniment, que a més de la seva feina també dediquen moltes hores a acompanyar estudiants per les instal·lacions, perquè les coneguen i, per tant, és bo tenir-los en compte i agrair-los aquesta implicació. Esperem que per part vostra, com a estudiants, hagi estat enriquidor fer aquests projectes centrats en la UPC. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. I seguim, ja queda molt poc. Em deien que havien arribat algunes preguntes més. Hi havia una pregunta, sí, sobre monitorització. Podríem dir que hi ha 2 sistemes de monitorització a la planta. Un, que seria el Sirena, que pot accedir-hi tothom i que des d'allí podeu veure el consum energètic dels edificis de la universitat i també, a partir d'ara, la producció, tant d'aquesta planta com la de Terrassa, ja estan connectades. I després, si voleu dades més específiques, ens ho podeu demanar i us donarem accés a la plataforma GPM, des d'on podeu tenir accés a cadascun dels inversors, quanta potència estan produint, quina és la irradiància a la instal·lació, qualsevol qüestió que necessiteu us ho podem facilitar. També ens heu demanat sobre acumuladors. Pel moment hem pensat que no era necessari perquè tota l'energia que es produeix aquí als aularis s'aboca al propi campus i es consumeix pràcticament de manera immediata, en la qual cosa no seria necessari tenir acumuladors. Sí que estem començant a estudiar amb grups de recerca que són més específics a aquesta qüestió, que si per alguna necessitat o més de recerca que no pas de
d'ús de la pròpia instal·lació, podríem tenir-ho en compte. Però per ara, els estudis que hem fet a la universitat no seria necessari fer acumulació. I finalment, també ens heu preguntat pel finançament. Aquesta instal·lació s'ha finançat amb el PIU de la pròpia universitat i, per tant, bé, com una inversió més de tantes que es duen a terme. I això seria tot per part meva. M'ha estat un plaer compartir la jornada d'avui i també tots aquests mesos amb tots vosaltres i tot el treball que s'ha fet per a fer realitat aquesta planta. Així que res més, passo la paraula a la vicerectora Gemma Fargas, que clourà l'acte. Moltes gràcies. Molt bé, Josep. Doncs moltes gràcies a tu per conduir aquest acte i a totes les persones que hi han participat. De veritat, gràcies per fer possible o de forma més que es pugui entendre millor tot el que suposa aquesta inauguració d'aquestes plaques fotovoltaiques. I, bàsicament, per finalitzar, jo crec que la paraula més important que ens agrada dir-vos és paraules d'agraïment a tota la comunitat per tot el que s'ha pogut fer fins ara, des de nivell d'infraestructures, com a nivell de projectes Campus Lab, com a nivell de recerca, per proposicionar la UPC tal com està ara. I, evidentment, l'esforç fet, com comentava molt bé l'estudiant, la Lola H., gràcies a la seva iniciativa, la iniciativa de posar, d'obrir aquest diàleg d'emergència climàtica en el claustre, ha promogut tota aquesta estratègia d'acció climàtica per tal que la nostra universitat es posicioni i desenvolupi encara més accions i més projectes en aquesta línia. Jo t'agafo les paraules que has dit, Josep, perquè crec que m'ha agradat molt. La idea d'aquest desplegament, d'aquesta estratègia d'acció climàtica ha de ser una relació, una correlació entre docència, recerca i gestió. Crec que aquests tres vasos són comunicants i per tant, la inèrcia o els projectes que puguin sortir de la seva connexió i podràs bàsicament enriquir tant a la societat com a les persones que formem part de la comunitat UPC. Per tant, sense més, agrair molt també a tot l'equip tècnic que fa possible que, tot i la situació en la que estem, podem fer jornades d'aquesta manera i animar-vos molt que continuem endavant. Nosaltres estem molt motivades i motivats en continuar fent accions d'aquestes característiques. Per tant, cuideu-vos molt, moltes gràcies i fins una altra. Merci.